A nivell artístic i personal, en aquell moment en què comences a moure't en l'estranger, a viatjar amb les teves obres, fins i tot una miqueta més tard, quan ja et comences a establir al Sopalmo, la teva actual casa i taller i l'espai on vius i treballes, hi ha alguna figura de referència que coneixes fora de l'estat espanyol i que et marca d'alguna manera o t'influeix de manera especial? Si posem en el cas d'Itàlia, el coneixement de Raffaele Alberti a Roma va ser molt impactant, a més perquè em va fer un text per a una carpeta que estava a punt d'editar la Galeria Juan Amordó, que es deia $1, i li vaig proposar de fer-me un text. L'home ja tenia un cartell dient allí que no es fan presentacions, perquè és el que anaven tots els dies a demanar-li, no? Però no sé per què, curiosament, li va fer gràcia i sí que em va fer un poema molt bonic, que encara de tant en tant es publica en algun dels meus llibres. I, clar, era un gran personatge de la República i un gran personatge intel·lectual i un gran poeta, etcètera, conèixer-lo en directe i, a més, que t'atenguera i el feia cas i tot, però això era com bastant important. En aquest cas vam anar la Gavi, el Julián Pacheco i jo, anàvem en un Land Rover que em van furtar en Nàpols i que vaig tindre la sort de tornar a recuperar, i el gos que portàvem també dins del cotxe. I bueno, el trobar-se en aquest moment en un personatge d'aquesta importància i això era com lògicament molt deslumbrant, no? Just parles d'unes obres, o has esmentat una sèrie que comences a treballar en un moment determinat, que és la del dòlar. Creus que al llarg dels anys que vas dedicar a aquella sèrie, d'alguna manera hi va haver alguna influència o va haver el missatge en si de moltes d'aquelles obres van arribar a la societat espanyola en aquell moment o en alguna exposició en l'estranger al voltant de la temàtica de la sèrie? Sí, es van fer, no obstant, a pesar de les dificultats del moment, es van fer moltes exposicions, perquè jo sempre he fet moltes exposicions, i en aquest cas ja vaig començar en aquell moment a fer-ne, no? Ja en l'any 72 vaig fer la sèrie d'Amèrica Negra en Madrid, i d'allí va vindre el contacte amb Forlì en Itàlia, on la mateixa exposició que es va fer a Madrid la vaig portar a Itàlia, i es va exposar, i allí és on va vindre Julián Pacheco, que s'enterava que un pintor espanyol anava allí, i va vindre a conèixer-me i a oferir-me si volia formar part d'un grup que estaven formant 2 italians i ell, i que els agradaria molt que estiguera. Entonces, naturalment vaig acceptar en seguida. També eren persones molt progressistes d'esquerres i molt pròximes, no? I encara que dels problemes nacionals nostres d'aquí, de la nostra cultura, això desconeixien naturalment, no? Però en tots els altres aspectes s'entenien molt bé. I a més estaven fent també una sèrie sobre la resistència d'Itàlia i van invitar a formar part a participar en una carpeta que feien també, que es va editar en Brescia. Van fer molt bon contacte i van fer moltes coses i també, d'alguna manera, també eren més majors que jo, tenien més recorregut i més coneixements i més contactes, no? I també van fer que jo pogués en Itàlia desenvolupar-me i vendre i funcionar, però també tenia contactes en Alemanya i tenia contactes en Cuba i tenia contactes en molts llocs que a partir d'ahir les carpetes que anaven produint i editant anaven a parar a qualsevol lloc del món, i sobretot en països de l'est i països més o menys comunistoides o alguna cosa així, no? Perquè era el nostre camp d'acció aproximadament. En aquells també els països de l'est tenien, diguem, no només Polònia o Rússia o tots els països de l'òrbita, tenien quantitat de concursos o, si no concursos, exposicions col·lectives o certàmens
que potser jo he arribat a participar en Polònia, potser en 15 o 20 ciutats distintes en aquell temps, que anaven imitant d'un lloc i d'altre, i eren certàmens que estaven molt bé, alguns dels quals anys posteriors havia participat de jurat i havia conegut un poc més el seu interior. Hi havia certàmens d'estos que participaven mils d'obres o mils d'artistes de tot el món. Allí sempre en coses de format paper i coses fàcils per enviar per correu, no? Però que donaven una dimensió de conèixer coses totalment estranyíssimes, perquè podies veure obres d'Àfrica o d'Àsia o de coses de Sud-amèrica, un muntó, coses que no coneixies i no havies vist mai, i que en un mateix espai podies veure una barbaritat de lo que era un aparador de tot el món, no? I tot això ara s'ha acabat. O sigui que ara, quan hi ha una de les quadres que ha pintat en la sèrie Estades Pobres, hi ha un home demanant, però el quadre es titula La nova era. Este quadre va significar això, no? O sigui que han arribat a la nova era, i la nova era, totes les coses bones que tenien s'han acabat, han caigut damunt totes les ruïns, i veurem quan tenen benefici d'alguna cosa, no? Perquè això, abans la gent vivia en les seues precarietats i dificultats, si vols, però tot el món podia estudiar, tot el món vivia, i això. Que el món potser era massa igual i la gent li agrada que sigui més diferent, bueno, també es podia haver-se creat aquestes diferències o anar enriquint això, no? Però el problema és que s'ha fet un pas molt gran que no sabem si s'endavant o endarrere, perquè ja veiem el retrocés social que ha hagut en el món capitalista en els últims pocs anys, no? I tot això, com dèiem abans, però no és una qüestió de crisi, és una qüestió d'estafa premeditada produïda per el gran capital que sap com s'han de fer les coses, postigar i fotre uns i enriquir-se més encara, que no sabem per què voldran ser tan rics, perquè ningú pot sopar 100 voltes al dia. A nivell artístic, abans has esmentat un artista, has esmentat un pintor, Velázquez. Quina impronta, quina petjada ha tingut a nivell artístic en tu l'obra de Velázquez? Velázquez, que jo crec que Lluna Rivera és un dels grans artistes del món, i això ja ho sabem tots, perquè això seria una bobada dir-ho, no? Però és que si mires més Velázquez, com mires més gran pintor és, és algo increïble, no? Si tu mires els faldons de les seues menines, i allò són llamparnades, i tenen un efecte visual increïble, quasi fotogràfic a 2 metres de distància, no? Això hi ha pintors també com Goya, que ho han sabut fer, que a voltes han pintat com a granerades, i després és un realisme increïble, no? Perquè hi ha aquests realismes que es creen de l'explosió, o del magma, o jo què sé, no? O els altres que pintem el que toca una cosa de l'altra, com jo, que no som tan grans creadors i tan això, no? Jo l'obra me la construïx, me la faig, me la dibuixa, me la passa per les mans. Però aquestes persones pareixia que tiraven potaes i es deixen quadres quasi a un nivell fotogràfic, no? O sigui que això és algo increïble, no? Bueno, hi ha pintors, a mi un dels que més m'agrada, a pesar de que era un pintor, sembla que una vida molt difícil i complicada i no era una molt bona persona ni res, però és el Rivera. El Rivera, mal dit l'Espanyoleto, és un pintor increïble, no? I on vagis pel món i veig un quadre d'ell sempre et crida l'atenció, t'has de parar precís. I n'hi ha excepcions, i bueno, els italians, els francesos, els holandesos sobretot, no? O sigui, tenen moments que són gloriosos i magnífics. Però entre tots els pintors del món jo crec que tenim la sort que en aquest país tenim molts dels millors. I això és una altra història de les que pareix que no se n'acabem d'adonar, no? Que ara que tinguem, efectivament, o tinguen en Madrid, els grans museus de tota l'obra, de tot l'Estat, però hi ha coses que són dèficits molt grans, com per exemple, que Alcoi ha sigut un poble que té un dèneu magnífic en els grandíssims pintors pel seu moment i pel seu temps, però no tinguem encara un museu en condicions on puguen estar reflectits tots aquests artistes i tot la riquesa cultural que això ha donat en el segle XX i el negoci, a més, que ha donat, perquè Alcoi ha sigut un poble on en la meitat del segle XX hi havia
centenars i centenars de pintors pintant comercial i exportant a tot el món, als Estats Units, barcos, i a tota Europa. I això, com era una indústria mig en negre o subalterna, no s'acaba de poder fer un estudi adequat de coneixement, de saber l'interès que això podia tindre. La quantitat de gent que hi havia a cada escala, a cada casa hi havia diverses persones que pintaven. I alguns que eren molt professionals, altres que eren simplement aficionats o que tenien que necessitaven una ajudeta per la casa i la dona pintava 2 o 4 hores al dia i feia millor pardalets o floretes o no sé què, i una altra feia bodegonets i una altra xica no tenia feina aquesta temporada, s'havia apuntat a Belles Arts, s'havia pres a pintar un poquet i els 4 dies estava pintant bodegonets o parisines o venecianos o no sé què. Tot això va fer que, segons jo tinc entès, encara que no ho pugui demostrar, va arribar a un punt que hi havia vora de 2.000 pintors pintant a l'Alcoi, la qual era una indústria importantíssima i que molta gent ha viscut a pintura a l'Alcoi durant molt de temps. Això s'ha extingit perquè diuen que és per culpa dels xinesos, jo no sé si serà de veres, o és els avanços digitals o tot això que han acabat en tota la producció aquella. Certament és que de la pintura realista d'aquell moment queda molt poc, pràcticament quasi res, i només alguns pintors que eren els més destacats encara més o menys poden anar tirant i tal, però la immensa majoria de pintors que no eren tan bons o que no tenien tanta pràctica o tanta mà, però això han desaparegut. Quina opinió et mereix la pintura valenciana del segle XX i la seva representació, el seu reconeixement als principals museus de l'estat espanyol o fins i tot en altres grans museus a nivell internacional? Tenim, jo crec que molts bons artistes, però crec que poca representació en realitat la qualitat que ha tingut l'art en el País Valencià. Segurament perquè no hem tingut una bona promoció. L'únic intent de promoció més o menys en molts defectes i moltes carències ha sigut el Consorci, que ha exportat, però clar, tampoc s'anava als grans museus del món, s'anava a sales més o menys subalternes, però no obstant això va donar en un moment determinat una molt bona presència de l'art valencià, perquè on anava no quedava com una cosa mínima, no? O sigui, quedava com un art en una certa importància, un cert reconeixement, però el que passa és que no s'arribava als grans museus, que són els que marquen la pauta. Però és que aquests grans museus no entra, diguem que ni Déu, perquè hi estan els americans que ho controlen tot, o uns grups, 4 galeries del món, que controlen tot absolutament, i tot el mercat, i totes les subhastes, i ho tenen tot ells. Llavors, en això s'han arribat, perquè deuen de saber-ho fer bé, a pagar grans fortunes per quadres, per obres dels grans mestres, però al mateix temps impossibilita que la majoria part de la gent, que són no tan importantíssims i genials i tal, no puguin accedir a aquestes coses. O sigui, hi ha una limitació, és un món a part, com si això fos un món inalcançable per a la majoria dels mortals. I com la majoria de pintors que tots són mortals, no arribarem mai a aquests llocs. No obstant, a part d'això, sí que hi ha una presència, perquè s'han mogut molt els artistes valencians, han hagut gent en nom i en prestigi i en certa importància, n'hi ha alguns col·locats en algunes de les galeries realment importants, i alguna cosa s'ha fet. Jo crec que poc en relació a la importància que té el conjunt, però més val d'això que res, i alguna cosa sí que s'ha tingut presència. Quina importància li atorgues, doncs, al paper de les artistes femenines, com ara la Maria Blanchard o tantes altres artistes que no han sigut degudament reconegudes a nivell social i en canvi sí a nivell de crítica? Això està canviant amb moltíssima rapidesa. Diguem que al principi del segle XX hi havia molt poques artistes, però és que no n'hi havia, simplement perquè la dona no tenia encara entrada en moltes coses. Després això ha canviat, a meitat del segle XX ja va començar a canviar, hi ha haver artistes destacades, ja en el segle XXI n'hi ha moltíssimes, i a més bones i amb una certa importància i tal. De totes maneres, portem segles sent una professió més o menys de mascles,
Clar, és poc temps el que porten les dones, que sempre han tingut un paper subaltern en aquest aspecte, però jo crec que l'abans ha sigut el canvi molt gran i que avui en dia jo crec que es poden quasi encara no comptar que siguin la meitat o tal, però sí que hi ha un percentatge importantíssim i sobretot que destaquen, que destaquen i que tenen importància i que fan una obra molt interessant i que és una llàstima que s'hagi perdut tants segles, no només en aquest aspecte, en tots els aspectes, que la dona està postergada a un segon paper i tal, no? Però això, el món ja ha canviat, està canviant i canviarà més fins que tot això desaparega del tot. Perquè sembla que parlar de grans autors i artistes, no només valencians, sinó d'artistes de talla internacional, de renom, citar a Picasso, a Dalí, a Goya o a Velázquez, com parlàvem, però també a Murillo, a Rivera o a Sorolla. Estem parlant sempre de la professió de l'artista de l'home. I els mineros eren homes i els guàrdies civils també. No? I tot això està canviant ja. O sigui, la dona s'integra en la societat d'una forma lògica i normal, la dona accedeix al món del treball com qualsevol altra persona i això s'acaba. Clar, doncs hi ha Frida Kahlo, Blanchard, qui vulguis, algunes artistes que van començar fa molts anys i eren les pioneres, eren quasi les primeres, no? La història n'han hagut però poques, no? Però això es donava en tots els àmbits de la societat, per tant no era ninguna cosa estranya. No? Tu perceps que hi ha un canvi real en les darreres dècades, per exemple? Sí, no només en nombre, sinó en quantitat, sinó en la importància, en la representativitat que hi ha en el món artístic de figures femenines? És que ara les dones estan exposant tant, no dic tant només perquè no seria cert, però quasi tant com els homes, no? I tot això està desapareixent. Això són conceptes del passat que en tots els aspectes estan canviant molt ràpidament. Quina creus que és l'actual funció dels museus? Però ara sembla que s'han enfocat més al turisme i a les visites massives que a l'estudi i al coneixement. A mi em sembla molt bé que la gent vagi als museus. És fantàstic, no? Perquè abans els museus estaven buits i ara els museus estan rebentant. Crec que ni una cosa ni l'altra, perquè igual pot ser una moda passatgera, o sigui, només el sistema de vida que porta que la gent viatja, quan viatja va a les ciutats, que on va, doncs, millor va a veure l'estadi, va a veure no sé què, i també va a veure un museu o dos i tal, no? Però jo crec que en el fons és algo molt bo, perquè vulguis que no, algo li quedarà a la gent. No? La cosa és que els museus han muntat molt de cara a l'espectacle i a fer terres mítiques, potser en un lloc d'estudi i coneixement i d'aprenentatge i d'intercanvi i de tal. S'hauria de potenciar un poc més aquest aspecte, no? Que no fos tan turístic i tan banal, no? I que descarregui un barco d'això de 8 o 10.000 turistes i s'omplien els carrers i que no es puguen ni passar. No? En algunes ciutats com Barcelona és pitjor que Benidorm. És increïble la gent que n'hi ha per els carrers, sobretot per els carrers determinats, no? És angoixant, és que la gent es queixa i en raó, és que no caben, no? Hi ha ciutats sense tan gran atractiu com Barcelona, però no obstant, totes les grans ciutats i que tenen museus estan a tope, no? I això no havia passat mai en la vida, veurem el resultat que dona, suposa que té que ser bo, no? Però el que s'hauria posat una miqueta més en l'èmfasi per part de les pròpies institucions, els museus, de que es feren més coses pensant en l'aprenentatge i no tant en l'espectacle i tal. No? Moltes exposicions es fan només perquè saben que portarà molta gent. No? Aquesta massificació, no? De la visita turística, de la visita ràpida, express. I després també els preus que tenen els museus, perquè no és normal que un museu costi 18 euros d'entrar. Això no és lògic. No? Els museus deurien ser gratuïts i si no es pagarà una cosa mòdica perquè hi ha un manteniment, però ara jo crec que els preus també són abusius. Però com de totes maneres tenen plens a tope, però ja pràcticament s'autobasteixen ells mateixos econòmicament. Encara mai serà possible que això siga del tot. No? Què et sembla la proposta nord-americana de l'entrada gratuïta pública a un museu amb un donatiu, que s'entén que és algo voluntari però que s'ha de fer?
en lloc de marcar un preu, com dius, un preu elevat, no? que reportarà uns grans beneficis, sobretot quan és una gran retrospectiva d'un artista internacional. Així ja hem tingut èpoques anteriors en les quals eren gratuïts, en l'època socialista, crec jo, si mal no recorde, ja eren gratuïts. Després s'ha anat posant un preu i s'ha anat incrementant. Últimament és que tot ho han posat molt car, i tot el que sigui cultura ho han posat molt car, perquè segurament els governants que hem tingut aquests últims anys no els agrada la cultura i el que voldrien deuen estar molt cabrellats de que la gent vagi als museus i de que vagi a veure exposicions i coses, no? Perquè l'únic que fan és crear problemes i dificultats. Si damunt de la hipotètica crisi eixa pugem l'IVA a un 21, quan en altres països molt més rics que sí paguen un 4, un 5 o un 7%, no? O sigui, són animalades molt increïbles. O sigui, el món del teatre l'han enfonat, el món de la plàstica l'han enfonat, les galeries l'han tancat a punta pala. O sigui, és com si tot això es molestara. I al mateix temps, per una altra banda, estan fent un gran negoci dels museus, perquè si no s'haurien de mantindre igual, pràcticament, no? I crec que ara ja, encara que no siguin rentables del tot, o sigui, però el que recapten no és qualsevol bobada, no? No sé, són moltes coses que socialment s'han d'anar polint i millorant i perfeccionant. Jo crec que també quan el poble, la gent en general, tinga un major criteri i exigisca més coses i que no voten tant a la gent que no s'ha de votar, perquè el problema és això. Si la gent sabera votar, però aquestes coses no passarien. Però la gent a vegades s'equivoca a l'hora de votar i ha d'aguantar 4 anys més a buscar camals que van en contra teva. Però bueno, a poc, aquestes coses jo crec que anant un pas endavant i algun endarrere, doncs anirem fent el nostre camí. Perquè aquestes funcions del museu, has dit, jo crec que haurien d'anar enfocades o encarades més cap a la difusió, no? Cap a la difusió, cap a l'educació, no només cap a la conservació, potser, i l'exhibició d'una part d'aquell patrimoni conservat. Alguns museus, com per exemple el Prado, realment representatius a l'estat espanyol, aquells grans museus contenidors de gran quantitat d'obres d'arreu del món, obres sovint representatives o significatives a dintre d'un corrent o d'un artista, com a obres cabdals. Aquests museus han evolucionat, com és el cas del Museu del Prado, de ser un espai d'una visita limitada que la seva fundació s'obri un dia a la setmana, on l'accés és molt limitat, a ser un espai obert, com has dit, on de vegades es pot qüestionar aquella visita massificada per a fer un ús o perquè hi hagi un diàleg entre l'espectador i l'obra d'art. Tu, des del teu punt de vista, què creus que es podria millorar en aquests espais museístics de cara a que es poguera establir una millor relació amb el visitant, amb l'espectador, amb l'artista que visita el museu? Bé, jo no sóc un expert com per a dir com i què i tot això, però una cosa que notes una mica a faltar, potser és més grups escolars i més estudiants, que per almenys jo a les voltes que vaig als museus, que és bastanta assiduïtat quan vaig a qualsevol ciutat, em trobes a faltar que no hi ha estudiants i xiquets ni escoles i això, però no sol passar, cosa que a voltes en altres països sí que m'ha cridat prou l'atenció. En canvi, en un turisme massiu, que és un poc desbordant, i que no sé de quina manera es podria limitar això, perquè jo crec que en el fons també és molt positiu que els museus tinguin clientela, que la gent s'interessa, que vagin, encara que sigui només per dir ha estat en tal lloc, però veure de quina manera potenciar el que la gent arriba a aprendre també, i no només per pegar-se una volteta i dir he estat en tal lloc i tal. I per tant, no penses que són uns espais un tant sacralitzats, on s'exposen les obres per ser admirades i no tant per donar a conèixer el significat últim d'aquestes obres?
Però que és el que segurament els directors dels museus es pegaran voltes al cap també de com fer que algunes coses canvien, no ho sé, suposo, no? Però el portar grans exposicions a voltes que no tan grans, però que tenen molt de nom o el que siga, no? Pues també són atractius. Tot això són coses que han anat fent que vagi potenciant-se també la visita als museus. I després també pues, Madrid, que han aconseguit fer allí un rogle en museus amb molta importància, no? Perquè el Prado és un dels millors, si no el millor museu de pintura del món, però tens al costat el Reina Sofia, tens el Thyssen, tens allí un rogle de coses, la Caixa, no sé què, que realment té un gran atractiu. I en poc temps pots veure moltíssimes coses, no? Encara que, no obstant, possiblement crec que a Barcelona, sense tindre aquests museus, té molt més turisme i no sé si serà per culpa de Gaudí, segurament per els japonesos, no? Que sufraguen des de fa molts anys la Sagrada Família i posen tots els diners per fer allò. I també, potser perquè té el mar, no? I el mar porta els grans transatlàntics que baixen de cop, de repent, 8 o 10.000 persones de cop, no? I ho omplim tot, no? I això és constant, no? No sé, són tota una sèrie de coses a estudiar i a veure. Barcelona, en el seu museu Picasso i el Menac i el MACBA, etc., pues, també ha aconseguit tindre algo distint, per almenys, encara que no és el Prado, però sí que tenen la col·lecció millor de romànic del món, no? Tenen un museu Picasso que té una gran importància, no? I és ja molt conegut en tot el món, la gent va per veure-ho també, no? Bueno, i tenen sobretot a Gaudí, que Gaudí és un atractiu increïble per a tots. El teu poble, Alcoi, és un poble sense mar. Quin atractiu creus que podria tenir per ser una ciutat, per ser un poble amb un merescut museu d'art contemporani o que fos un centre amb una capitalitat cultural a partir d'una interessant oferta museística? A Alcoi hi ha hagut molts intents, però mai acaba de quallar. L'últim va ser lo del CADA, que era l'antic Monte de Piedad, una cosa que va costellar la camp, i que de moment s'ha quedat en un fracàs, perquè ha estat un any obert una mica més, i s'ha acabat tancant després de la quebra de la camp i de tota la desfeta de la banca valenciana i de tots els desastres que hem tingut, que crec que ens ha arruïnat per molt més temps del que es pensem. Això és una cosa que és possible que es pugui recuperar d'alguna manera. Si al final el Banc Sabadell, que crec que és el propietari o el que hereta lo de la camp, o retornar a l'Ajuntament o qui fora, no? I que entre la Diputació, la col·laboració de la Generalitat, el Ministeri de Cultura o el que fora, posaren els mitjans econòmics perquè es pugui recuperar i funcionar, no? De totes maneres, el que mai hem tingut sort en aquest aspecte, perquè jo crec que es mereix un museu important que mai hem tingut i que no sabem si este podria arribar a ser o què. Després, Alcoi té l'atractiu de que és un poble que està enclavat enmig de les muntanyes, que són precioses, i en uns barrancs i uns racons que són molt bonics, no? Que té una natura i una vegetació impressionant i que està molt a prop de la costa, on hi ha molt turisme, no? I ara ja comencem a estar ben comunicats. Per tant, tenim un potencial pròxim, no? I Alcoi sí que podríem oferir en l'aspecte cultural tota una sèrie de coses que no tenen, perquè les ciutats costeres tan explotades i explotadores del turisme doncs, no han sigut massa destacades en el món de la cultura. I Alcoi podria fer aquest paper, perquè els alcoians sempre s'han pensat que som la gran indústria i tot això, que tenim que anar canviant d'idea, perquè Alcoi no tornarà mai a ser el poble industrial i avançat del seu moment i d'això. Això, quan els barrancs i l'aigua fent rodar les rodes, Alcoi no tenia competència. Avui en dia Alcoi és dificilíssim perquè l'orografia no permet que es pugui construir grans naus i coses, és caríssim, no? I per tant això és més barat fer-ho en els polígons industrials que hi ha al voltant d'Alcoi. I Alcoi jo crec que té que potenciar tot el seu aspecte cultural i de serveis, i que és una ciutat que té de tot a un nivell assequible, que pots anar a peu a tots els llocs, que pots comprar el que vulguis perquè tens al teu abast de tot,
i no necessites per anar a fer una gestió un matí o un vespre. No? L'Alcoi un matí pots fer les gestions de tota la setmana. I això jo crec que és molt important. Després pots viure bé, hi ha bons restaurants, hi ha bons barets, hi ha una vida tranquil·la i prou digna. No? I si sabem fer dotar de tot l'aspecte cultural el que encara ens falta per fer, però jo crec que serà un poble que tindrà un futur molt bonic i podrà potenciar tot això que en els altres pobles ho tenen per lo vist més oblidat. Com veuries la creació d'una facultat de Belles Arts a la ciutat d'Alcoi? Home, l'altre dia el Romeu de la Calle en un curs va dir precisament que lògicament hi ha un criell que s'hauria fet en Alcoi. Per tota lògica devia d'haver sigut així, però són qüestions polítiques, o sigui, qüestió de que en Altia manava el PP i en València també, etc. Hi ha tota una sèrie de coses, no? Llavors hi ha una connivència de que porten entre ells les seues coses i se les fan com es sembla. No es va tindre en compte la transcendència que podia tindre fer-ho d'Alcoi, que Alcoi ja havia aportat molt en aquest aspecte, que Alcoi, a més, donava moltes més possibilitats per a la formació dels artistes, per la seva tradició industrial, per tots els complements que n'hi ha d'escoletes i professors i escoles d'art, etc. I això podia ser un compendi que hauria afavorit molt això. No s'ha aconseguit fer, no ho van poder fer, ho van pensar d'una altra manera. Bueno, igual en el futur es poden fer altres coses. No obstant, ara hi ha una escola d'art que està funcionant, jo crec que prou acceptablement. L'escola tradicional de Belles Arts que ha hagut sempre al Coi, que ha sigut més bé preparatòria per anar a estudiar a València i tal, no? Funciona. I sorpresivament, fa poc vaig visitar l'edifici del viaducte, el que es diu en Alcoi el Sueco, estava a l'escola industrial, que té tots els noms del món, però sempre és el mateix. Aquest edifici, i sorpresivament allí hi havia 3 o 4 departaments distints donant classes d'art i belles arts i tal, i de part de la pròpia escola de belles arts que també s'havia traslladat allí. I em va sorprendre perquè hi havia pa majors, pa xiquets, de tot, no? I a part que hi ha un conglomerat allí de diferents rames de l'ensenyament, de moltes especialitats i moltes coses, que és un lloc on es dota d'una capacitat de potenciar l'ensenyança molt interessant i de complementari de tot el que n'hi ha per als altres llocs, d'instituts i escoles i tal. Donat la tradició de la que feies esment fa també uns minuts, d'aquesta tradició pictòrica, artística, a nivell popular en la ciutat d'Alcoi, no creus que hagués sigut un gran encert poder tenir uns ensenyaments superiors a través d'una facultat de Belles Arts, vinculats també amb la creació d'un museu d'art contemporani, sumats a aquest ensenyament d'una escola de disseny en la ciutat d'Alcoi com a element potenciador o element fins i tot complementari a la presència d'altres branques universitàries en quant a enginyeries i de més, representant a la universitat com a element vertebrador d'una vida relacionada amb la cultura, amb l'ensenyament, amb l'aprenentatge, amb la gent jove. No creus que hagués sigut un element dinamitzador de la ciutat? Per suposat que hagués sigut algo molt important per al Coi i crec que molt important també per a la pròpia escola de Belles Arts que s'hagués fet, perquè és un toma i daca, o sigui que d'alguna manera es potencien unes coses a les altres. Però de moment no s'ha aconseguit, no sé si algun dia pot haver algun canvi i es pugui arribar a fer. No obstant, per una altra banda, del museu tenim aquesta possibilitat de, si es redreça tot el que és el CADA i tal, pugui d'alguna manera fer-se alguna cosa. Potser no tan important com a alguns ens agradaria, però per almenys que se comenci a tindre alguna cosa que tinga cap i peus en el Coi, perquè de moment tots els intents han sigut frustracions, no? O sigui, una darrere l'altra. I jo crec que el Coi s'ho mereix, no? O sigui, hi ha molts pobles capitals de província que són més xicotets que el Coi, que tenen un museu molt interessant i que el Coi no el tinga és algo increïble, no? Però o no ho han sabut fer els alcoians o ens han tratat mal en aquest aspecte.
sabem que una part de la teva producció artística es troba repartida arreu del món i en diferents col·leccions particulars, en diferents museus. En quin museu, galeria o espai expositiu a l'estranger has trobat que et feia una major il·lusió veure representada la teua obra? A mi hi ha hagut molts moments perquè quan vas a algun país, si és molt estrany, però encara t'impressiona més, no? Quan he estat a Seül o a països més pròxims com Cuba, on he tingut molta relació, en Itàlia, en molts llocs d'Europa, però destacar-ne algun que m'ha impactat més, segurament per el coneixement dels governants o del món de la cultura, això ha sigut el millor Cuba, no? Perquè ha hagut sempre un bon contacte d'intercanvi i perquè m'han acceptat molt bé. O sigui, jo m'he portat anys treballant així, a Cuba, quan encara no portava 10 anys, i em van donar una medalla nacional, no? O sigui, per la cultura, no? Per tant, clar, vol dir que ells a tu sí que t'han reconegut, no? I tampoc havies fet tanta cosa, he fet coses per Cuba, perquè vaig fer algunes donacions i coses per al poble cubà, que està allà i tal, però tampoc n'hi havia patant, jo crec que he fet moltíssimes més coses i moltes voltes no t'han reconegut res. I a voltes, quan més a prop eres, encara pitjor, no? Perquè això sol passar més, que és més fàcil quan eres de lluny, i també per als propis artistes a voltes, o sigui que moltes voltes quan són companys molt pròxims costa més fer i reconèixer determinades coses, no? En canvi, quan eres d'un país molt lluny, no molestes allí, no? Tenen la seva pròpia inèrcia. D'alguna manera no ets una certa competència. No és una competència, no és algú que pugui fer-los res, no? I normalment solen veure-ho d'una forma més afectuosa o sense deixar por que puguis interferir en ells en alguna cosa. Tu que t'has caracteritzat per formar part de grups col·lectius d'artistes com Alcollar, com Grup Denúncia, que has participat en innumerables exposicions col·lectives, així com individuals. Com veus aquesta relació d'amor-odi, d'enveges i col·laboracions gratuïtes i realment sinceres amb altres artistes, no només del teu entorn proper, d'Alcoi, del País Valencià, sinó d'altres llocs del món? No, quan més allunyes, millor funciona. O sigui, quan més pròxim, més dificultats, no? I quan són companys molt pròxims, a voltes és més difícil. No sempre, perquè depèn del tipus de coneixement o d'afecte o d'amistat que tingues, però sempre els artistes són un poquet complicats i difícils, no? Perquè la seva feina ja millor ho comporta, no? I jo mai ho he viscut d'aquesta manera, perquè, i prova d'això és que he fet tantes exposicions quasi d'altres artistes com meues, no? Perquè sempre he pensat que quan més serem, més riurem i millor estarem. I perquè he pensat que tot el que potenciem en el món de l'art i la cultura serà benefici per tots. Però molts no ho viuen d'aquesta manera. Molts creuen que és d'ells i que ningú ho toca, no? I això crec que és un error molt gran, no? Però també molts d'aquests artistes tenen la seva forma de viure i de ser i tampoc hem de canviar-los. Jo pretendré seguir pel meu camí, intentaré formar a gent que pensa d'aquesta manera, que siguin capaços de treballar per als altres també, no per un només, perquè jo penso que al final això acaba sent un benefici per a un mateix, i que un enriquiment, per suposat, personal molt important, i que el de més ho veig un poc despreciable, no? O sigui, d'agarrar la teva pareta i no voler que ningú te la toqui, no? Jo crec que això és absolutament indesitjable i absolutament maligne pel propi que fa això, no? Per tant, hi ha que buscar potenciar la cultura, l'ensenyament, la participació a les exposicions al màxim de tothom i que entre tots ajudem i que fem grups i que organitzem coses i organitzem 1000 històries per a que la gent pugui expressar-se i pugui participar i pugui adherir-se i que els joves tinguin més accés també, no? Perquè al fi i al cap
tot ja m'ha començat amb moltes dificultats, i si no haguera hagut gent més major, més preparada, que t'haguera tirat una mà, o t'haguera ensenyat 4 coses, o t'haguera obert alguna porta, doncs difícilment ho haguérem pogut seguir, no? O suportar o aguantar. En canvi, doncs, això ha passat, a tots ens ha passat alguna volta, i el que hem de procurar és que a tots ens passi alguna volta o més d'una volta. Quina opinió et mereix, doncs, la promoció que fan les institucions públiques a nivell polític de les arts plàstiques i dels artistes, consolidats o emergents, a la ciutat d'Alcoi i, per extensió, al País Valencià? Bé, jo penso que es fa molt poc en tots els aspectes i que el món de la cultura no interessa suficientment. No, jo crec que no es donen compte del potencial que té el món de la cultura i sobretot la pintura i la plàstica, les arts plàstiques en general, perquè si a mínim que es facin les coses una mica bé, la gent respon. El que passa és que no es pot pretendre que la gent, perquè sí, vagi a les exposicions si ningú us ho diu, que no s'enteren. O sigui que hi ha que fer una feina, hi ha que explicar-ho, hi ha que dir-ho, hi ha que recordar-ho, no? Hi ha que dir, cal que vagis i que portes als xiquets i que portes a la dona i que portes a algun amic i fes participar d'això. Perquè la gent, a més, quan això passa i us ho dius, la gent ho agraeix, perquè va i descobreix un món que quasi no coneixia o que era una cosa que pareixia que no estava feta per ell. I es dona compte de que allí és un només que està representant-se a si mateixa i és un només entre tots. I que no hi ha distincions, no? I que això és una cosa que es fa per a tots. Però el que passa és que també els mitjans són escassos, els ajuntaments no tenen, venim d'un desgast enorme, no? No hi ha pressupost, s'ha de fer tot amb molta precarietat i amb molts pocs diners, però bueno, en un poc d'esforç i un poc de ganes es poden fer moltes més coses, no? I sobretot també sabent de què va, no? Perquè clar, el que no es pot pretendre algú del món de no sé què que es posa a fer exposicions, no? De que és gent més o menys que sigui un poc de l'ofici, però que s'esforça també un poquet, no? I que intenta col·laborar en les coses i que participen. A voltes, curiosament, els que menys van de les exposicions són els propis artistes, no? O sigui, el qual és prou lleig, no? Per part d'ells, no? O sigui, que no apoyen prou algunes exposicions o algunes inauguracions o algunes històries. A voltes passa això, no? Però jo penso que quan es fa una feina més o menys continuada, seguida, solvent i sèria, al final la gent acaba responent i acaben responent tots, perquè si no es queden en mal lloc. Aleshores és necessària aquesta relació entre política i art i política. Sempre, i sobretot que hi hagi una relació també pressupostària, perquè sense diners no es pot fer res. I nosaltres estem molt acostumats a fer les coses sense diners, o molts pocs diners, i a voltes inclús posant de la butxaca, no? I això no és normal. El lògic és que s'apoyi una mica més, que es formi personal, que es tinga gent treballant en cultura solvent, i per suposat en coneixements i en relacions, perquè si poses alguna cultura però no saps res, doncs quedem igual. Té que ser gent que sàpiga que tingui relacions, que conega pintors, que tingui amics, que puga tocar així o allà, o a Madrid, o a Barcelona, o a París o Londres, i que tingui alguna resposta, perquè si no és poca cosa també podem fer. Amant com eres del silenci i de la calma la calma necessària a l'hora de treballar, a l'hora de desenvolupar la teva obra, la teva pintura es caracteritza per expressar a través de la imatge allò que vols comunicar o que vols denunciar sobre la realitat que t'envolta. Per què t'atreu tant el poder visual de la imatge? Això no ho sé, perquè això és de sempre, em ve segurament imprès, no? No tinc facultats per destriar-ho. O sigui, la imatge m'agrada, i m'agrada veure-la i refer-la, tornar-la a transmetre, no? I sobretot perquè tu la pots adaptar a el que tu vols fer i pots fer les mínimes transformacions per a que arriben d'una manera més neta, més clara. O sigui, entre el món de la pintura i la fotografia hi ha molts punts de contacte i molt importants. Jo gasto moltíssim la fotografia, però una fotografia no es pot pintar tal qual. Si pintes per molt hiperrealista que fora i que fora tal qual, ja no es queda bé, perquè una foto no pot triar, mentre que un quadre pots triar el que et dona la gana i poses el que vols. En aquest cas,
si l'estorba no sé què, doncs ho lleves, i si hi ha 107 casetes, doncs no estan. No? I, clar, i això la fotografia la pots fer. Fotografia el pont i seran el brej, i seran les punyetes, i seran tot el que tu no voldries que estiguera. I això no pots evitar-ho. No? Però la pintura sí que ho pot fer. Per tant, basant-me molt en la fotografia, perquè és una manera de no entretindre't i recollir la màxima documentació possible ràpidament, no? Pues a partir d'ahir pots treballar amb molta tranquil·litat ja en el teu lloc i en els teus mitjans que necessites i fer les coses aprofitant tota aquesta documentació enorme i fantàstica que tens, que mai tindries en un apuntet i en res. No? En canvi, hi ha artistes que han criticat i molt a d'altres companys de professió que fan servir la fotografia com a base de la seva creació, criticant aquesta elecció per una suposada pèrdua dels matisos, per deixar d'estar en contacte amb l'objecte, amb la natura, amb el paisatge de forma directa, quotidiana, per tal de representar-la, per tal de fer aquella realitat. Això ja són inèrcies del passat. Quan no existia la fotografia o existia poc, la gent no tenia més remei que posar-se davant del model, si volia pintar-lo, i avui en dia això seria absurd, no? Encara que es pugui fer, i a més és molt atractiu, molt bonic, sobretot si el model és una dona. No? A voltes un paisatge també podria ser atractiu si fa molt d'airet i no pega molt el sol, o l'aire no el tomba al quadre, no sé què, no? Però això no té sentit avui en dia, no? Perquè tenim uns altres mitjans, i jo treballo tot el dia de cara a la paret, no? Però allí està el meu món, i un llenç en blanc que és una quantitat de possibilitats, que pot ser una obra meravellosa o no res, no? O fer un empastrac amb un piano, tot pot passar, no? Però avui en dia el que no aprofita la fotografia, o bé perquè no sap pintar, o perquè no sap aprofitar-la, o perquè el que fa no li fa falta, perquè ell el que fa són altres històries que se les imagina o que tal, o que és una pintura molt gestual o que sigui que li ix com ix i ja està, no? Però qualsevol pintor realista avui en dia utilitza la fotografia a tot el món, no? Des de sempre que n'hi ha, des de Sorolla l'utilitzava ja, i des de Velázquez. O sigui que els primers pintors que comencen a pintar també ja estan utilitzant d'alguna manera la càmera oscura, muntant-se els seus escenaris en uns mitjans molt distints, no? on tenen tota una preparació d'històries, però tenen vestuari, tenen tot el que fa falta per fer les coses, no? I després totes les ajudes que fan falta, i el que sap pintar bé les mans o el que sap pintar bé els peus, no? O el que li deixa millor els ulls o les orelletes, i no sé què, no? No vull dir que tots ja ho feren, però en gran part els tallers consistien en això, no? Hi havia tallers que eren 50, 60 o més persones, no? Avui en dia, alguns pintors, com estos molt moderns d'ara, també tenen molts empleats, però a voltes no se sap per què, perquè total ja acaben no fent res, no pinten res, i el que fan és inventar borinots, no? Quan potser podrien preocupar-se un poc més de fer una obra més acurada, però en això ja entra la pressa i el negoci, no? I quan el que es tracta és de vendre quantitats de múltiples o de quantitats de produccions de coses, no? Perquè tenen 170 empleats fent ninoteig o fent no sé què, doncs ja crec que poc temps queda per a fer allò que ell voldria fer o que ell pensaria, encara que després la declaració sigui que cada cosa que es faça, tot passa per les seves mans i dius, sí, espera, que allà t'agarren. Pot fer-se, en ple segle XXI, una lectura analítica i crítica de la realitat a través de l'art? Home, no sé si es pot fer, però per almenys s'intentarà. No? O sigui, és complicat realment, però d'alguna manera, a poc tu vas aprenent alguna cosa i alguna cosa eixirà d'ell. I es pot esperar un canvi, una modificació dels nostres hàbits, de les nostres pautes de comportament com a ciutadans, a partir d'aquesta impronta, d'aquest art, amb una funció concreta? Els canvis o es produeixen sols, o sigui que això és impossible paralitzar el curs de la història i de la vida. O sigui, tot porta una altra cosa sempre, no? I sempre tot es va renovant. El que no sabem és que si tots els canvis... Fins ara sembla que la humanitat ha anat d'alguna manera
en el temps millorant i progressant una mica, per almenys adquirint i assolint un millor benestar per a la majoria de la gent, però no sempre és així, quan hi ha retrocessos molt grans. I a voltes estan les guerres entremig i tot això, que són un desastre total. No? Són coses que ja haurien desaparèixer absolutament de la fase de la Terra. Però, no obstant, anem pas endavant, mig endarrere, com siga, i jo crec que sempre anirem una miqueta endavant. El problema és que a voltes tenim pressa perquè sabem que la nostra vida és finita, no té massa recorregut i voldries veure i passar-te per les mans les coses. I segurament molts no veurem molts grans canvis encara, però a la llarga s'ha de produir perquè és que no hi ha solució. O la humanitat es posa d'acord en el planeta i el respecta i l'explota de bona manera, o si no, la humanitat li queden 4 dies, o sigui que passa 50-100 anys, el que siga. No? El planeta seguirà encara els 4.500 milions d'anys que li queden, però la humanitat s'extingirà si segueix en aquesta voràgine estúpida de destrucció. No és possible que cada dia desapareguin tants milions d'hectàrees, d'arbres, de coses. Tot això és absolutament inviable. O sigui, queden 4 dies i anem així. Ara, cada volta que ha passat alguna cosa sempre s'ha rectificat i d'alguna manera després s'aporta un progrés, un avanç, una millora, o el que sigui. No? Fa uns quants anys els cotxes contaminaven, fent soroll, eren un desastre, ara els cotxes van finets, quasi ja no gasten, no sé què. Si ho haguérem pogut fer això abans hi hauria petroli per 2.000 anys més. Així ja l'han esgotat, però sempre es fa un poquet tard les coses. No? Si es feien una miqueta després, potser haguem aconseguit tindre reserves per a tots els pròxims segles que vengueren. Però bé, no obstant, jo crec que ara es viu millor que es vivia quan jo era xicotet i molt millor quan jo era xicotet que quan vivien els meus pares, quan ells eren xicotets, no? Que qualsevol malaltia de no res es quedaven paralítics o es morien o morien tants xiquets i tantes persones, no? I més en el segle XIX en el coi, quan la superexplotació va ser al nivell que va ser que la gent tenia una expectativa de vida de 35 anys i els xiquets i xiquetes a 7 o 8 anys ja estaven treballant. S'ha avançat, clar, respecte d'això, jo crec que la gent vivim bé, ara fam, la gent no en passa, pot passar moltes necessitats encara, però fam, pues això jo crec que ja, per almenys en el nostre país, ja s'ha evitat, no? Que ara hi ha molts països que morin de fam. No? Això així ja crec que no, i no crec que torni a passar. Però en el conjunt del món, com són tants i anem creixent tan de pressa, doncs han de posar mesures d'alguna manera per a que no es destruïsca tan ràpidament. Els recursos que tenim que tenen que servir per molt de temps. Si això es fa, i es fa bé, i es fa quan encara tingui remei, la humanitat seguirà vivint un cert temps. De totes maneres, la humanitat no li queda molt. No s'han de preocupar tant, tampoc per la duració de les obres d'art ni res, perquè tampoc duraran tant. Creus que és necessària una certa implicació de l'artista, no només com a artista creador, sinó també com a artista teòric? És necessària la funció de l'artista com a teòric de l'art, amb aquesta aportació personal, individual i única sobre la funció, sobre el significat, sobre el significat últim de l'art des del seu punt de vista? Bé, jo no és el meu cas, però els artistes que han teoritzat sobre l'art i d'això han fet grans aportacions realment, perquè ho veuen des d'un punt distint a una persona que està externa al moment de fer les coses. No? Jo tot això de la creació, tot això ho limite més a un treball. No? I crec que així ningú crea grans coses. El que fem és transformar les coses i l'únic que pot aportar una persona és que d'algo que potser no és res, pues, aconseguir fer una cosa que és important, és atractiva, o és bonica, o té un cert valor, o el que sigui. No? En molts aspectes, no un valor econòmic només, sinó estètic, atractiu, el que sigui. No? Però jo crec que de res ningú crea res. O sigui, tot ve a través d'una gran tradició, des de les coves, quan allí el primer que va inventar per no tindre que anar a caçar en el fred que feia, pues quedava pintant el sostre i enganyant els altres perquè portaven els animals per menjar-se-los. No? I crec que des d'allí comença a haver-hi aquest tipus de captar la imatge, no? O sigui, que seria la persona que se sentiria millor més a veure el que estava passant, o ho veuria d'una altra manera, i va començar a fixar tot això.
I l'aportació de l'artista en el món de la teoria jo crec que és important, encara que no és la seva funció fonamental i que només alguns que han tingut la capacitat de fer-ho. La majoria són més de no parlar i de produir. Per finalitzar, i permet-me una mica el to de la pregunta, donada la gran capacitat creativa que tens, que has demostrat al llarg de la teva trajectòria, creus que hauràs de buscar un nou espai museístic, un nou sopalmo, per poder exposar i emmagatzemar la gran quantitat d'obres artístiques que has anat acumulant al llarg de la teva carrera? Bueno, jo no diria tant, però de tant en tant farem algun localet si fa falta i anirem ampliant el magassematge. No? La veritat és que ara darrerament ha fet suficients ampliacions com per tindre bastant de temps i crec que ordenant-ho bé i col·locant-ho tot al seu lloc cabran moltes coses encara. Què opines sobre la tasca artística com a memòria d'un poble, d'uns fets o d'una cultura? Però opino que és fonamental, perquè des dels primers inicis l'home sempre ha deixat constància i s'ha expressat i ha pintat i ha deixat reflectides una sèrie d'històries que per això coneixem una mica dels nostres ancestres. Per tant, és totalment importantíssim. No? La teua obra, penses que la teua obra d'alguna manera representa una part d'aquella memòria del teu propi poble, de la teua pròpia llengua, dels teus costums, del teu tarannà artístic? Jo crec que sí, perquè de fet jo sempre he posat l'èmfasi en que la meva obra, la meva pintura o escultura estarà sempre connectada en el meu poble, en la meva cultura, en la meva llengua i en el meu país. I per tant jo crec que molt mal m'havia de sortir la cosa perquè no es quedara això reflectit. O sigui, jo crec que sí, que sempre en cada cosa que faig hi ha una part d'això i sobretot perquè també la cultura sempre és una herència de coses. Sense un passat no existeix res. No? Per tant, venim d'ahir i anem cap a on siga, descobrint o inventant, però sempre a través de la càrrega que portem. En quin moment descobreixes el moviment pop i a través de qui? Si es pot personalitzar en algun artista o a través d'algun mitjà o en algun lloc concret? Jo crec que a partir dels 70 més o menys, abans ja hauria d'haver vist algunes coses, no sé exactament, no fixant-me en cap artista en concret, perquè aniria bé en coses però millor del cinema, en la tele, en determinats mitjans, perquè en aquest moment no tenia moltes escapatòries del coll, o sigui que no podia sortir ni viatjar massa, no? Per tant, el que m'arribava a mi era molt limitat, però jo crec que era una cosa que estava en l'ambient, i tots nosaltres en el grup, tots d'alguna manera vam rebre alguna influència. És que els primers iniciadors del grup Alcoià, Macià, Matais i jo, ja fem coses un poc pop, no sé per què, potser s'influïm entre nosaltres mateix, no? I les poques coses que anirien arribant a través de revistes i altres mitjans. No? Però no podria dir un artista concret que fos la influència determinant, o sigui, ni ningú americà, ni anglès, ni res, no? O sigui, tampoc coneixem massa. Jo crec que va ser més els pocs coneixements que teníem i en una gran dosi de búsqueda i d'intentar connectar-se d'alguna forma. No? Tampoc coneixíem els moviments que hi havia en València en aquell moment. O sigui que érem tan... Bueno, per la meva part, sobretot perquè jo era l'únic que no havia passat per Belles Arts. Els altres sí que havien fet la carrera i es van dedicar a l'ensenyament, van ser catedràtics d'institut, etc. No? Però jo no tenia, menys encara que ells, no tenia contacte amb València, el poc que em podia arribar a través d'ells, que tampoc era gran cosa, i jo crec que va ser tot una gran intuïció, no? Segurament perquè estaven en l'ambient, perquè passaven coses que passaven al mateix temps en un lloc que en altre. Per exemple, el grup Alcoià es forma en Alcoi en l'any 64, i la primera exposició la fem a principis de gener del 65. És el temps que es forma el grup Equipocrònica, que és molt anterior a l'Equip Realitat. Entonces, per aquell temps, en ells hi ha un mig moviment que no acaba de quallar. Després es converteix en el grup d'ells, en el qual hi ha els 4 artistes que duren més temps i que fan més sòlid el grup, són
el Coll, el Castejón, l'Albert Agulló i el Sisto, que el Sisto sobretot era l'enllaç més important que jo tenia en ells i que era el que s'enllaçava un poc més en altres pintors, perquè era una persona molt encantadora, molt original, molt simpàtica i un pintor que tenia molt bona relació amb tots els altres. No? Però nosaltres anem descobrint les coses quan ja han passat. O sigui que quan coneixem l'equip Crònica i coneixem anys més tard la realitat i quan comences a conèixer les coses, tu estaves fent en aquell temps alguna cosa que tindria millor algun contacte, perquè era una cosa segurament que estava en l'ambient, en tot l'estat espanyol. No? En tots els llocs va haver alguna cosa, el que passa és que en València va haver, jo crec que d'una forma més determinant, una veta molt important, no? Del pop espanyol, que diuen, i tal. La diferència entre nosaltres i València és que nosaltres érem més nacionalistes, érem autòctons totalment, defensàvem el que diuen la llengua vernàcula, el moviment de la llengua, el nacionalisme i tot això anava molt junt en tot el nostre interès cultural, o sigui, era tot plegat el mateix. I a València estaven més també segurament influïts per els dos crítics que portaven tant un grup com l'altre, que era Aguilera Realitat i Tomàs Llorenç, els Crònica, però estaven més en l'onda de l'estat espanyol, no? O sigui, un pop més espanyol, més internacionalitzat si vols, no? Connectat d'alguna manera en l'exterior, però a través d'ells, i també molt més professionalitzat. Nosaltres som un poc més joves, no massa, però en aquell temps sí que es podia notar. No? I ho fem algunes coses al mateix temps i altres, no sé si després o no, o sigui, perquè és difícil de destriar el moment, quan realment ignoràvem absolutament que existira. No? El que sí que comproves al llarg del temps és que mentre ells pintaven banderes espanyoles, doncs nosaltres pintàvem senyeres. I quan ells feien una altra cosa, nosaltres posàvem banderes republicanes o rotlles o el que fos. No? Que sí que teníem una consciència, possiblement com a persones provenients de l'esquerra es podrien semblar més que en el tema este. No? Que jo crec que, encara que no puc assegurar-ho, jo crec que el que tenia més consciència nacional dels tres iniciadors de l'equip Crònica era Toledo. El Solbes jo crec que era el més polititzat i Valdés crec que era el més decoratiu, no? O sigui, el més plàstic, el més estètic, o sigui que almenys això és el que ha seguit passant. No? Hi ha una anècdota curiosa que va passar a mi ja fa bastants anys, però bueno, quan el Valdés va començar, que seria a partir més tard dels anys 80, quan Valdés va començar a anar per lliure, perquè havia mort el Solbes, no? I el Toledo va estar el primer any i prou. No? Que l'Hernández Pilluan em va comentar és que Valdés és un pintor de perfumeria. I això em va sobtar molt, perquè de fet era com una crítica molt destructiva, però al fi i al cap doncs, que era un pintor que tot el que feia ho convertia en molt bell i atractiu i bonic. No? I de fet ha sigut un pintor que econòmicament és un potencial, crec jo. Segurament era el que més clar es tenia les coses i que pense que sent un home d'esquerres no ha tingut ningú empat en passar per el món del capital i saber-lo explotar, el qual considero que és de ser una persona intel·ligent i en alguns aspectes més espavilat que nosaltres. Què n'opines de la barreja entre realisme, cites pictòriques, anacronismes i trets pop, o de la utilització de certs recursos irònics per transmetre un missatge crític i social de caire antifranquista? Quin element en comú trobes que tenen tots aquests grups i col·lectius? Crec que no només els equips i grups, sinó també els pintors que anaven sols, no? Hi havia un compromís en l'esquerra i antifranquista, etc. Això era en general, però crec que en el món de la cultura sempre sol passar, o sigui que l'artista busca el progrés, l'avanç, no es pot ser, si és un artista conservador acaba pintant paisatges i bodegons o copiant el passat i tal. No? Si es vol avançar una mica, l'artista normalment es connecta als moviments d'aquest moment més progressistes i més de denúncia i més de protesta. En aquest moment hi ha un moviment de la cançó,
la cançó en català que també es diu cançó protesta, no? O sigui, són tota una sèrie de coses en tots els aspectes de la societat, no només en els plàstics o escriptors o poetes i tal, o sigui, en tot. La gent de peu normal també té un compromís polític o per almenys intenta aprendre, intenta descobrir les coses, donar-se compte de que han estat enganyats, no? I aportar cada un. No? S'organitza la societat civil va organitzar-se en tots els aspectes, inclús en el camp que podia ser més conservador de l'Església, però hi ha moviments progressistes i avançats també, i en tots els mitjans de la societat, no? O sigui, en la fàbrica, en el carrer, on sigui. No? I tot això és el que crec que acaba fent el canvi, que al final acaba arribant, hauria d'haver sigut un poquet abans, però és en la mort de Franco, però és perquè el règim tampoc podia ja sostindre's, ja no tenia suficients adeptes, i era el poble que necessitava un canvi i poder respirar, no? Perquè allò era ja totalment ofuscat i irrespirable el sistema. No? I bé, les coses es fan dins de la societat entre tots. Ningú té un paper predominant ni únic, no? Ni el president de res. Si no té darrere gent, no és ningú. No? O sigui que en tot s'ha d'anar acompanyat. Al voltant de la teva tasca escultòrica o com a escultor, com encares els treballs amb obres de gran format, on hi ha un joc tridimensional entre matèria, espai buit, que resulta fonamental, que resulta tan important? Què creus que és més difícil quan treballes amb escultures de gran format? La dificultat està en que per a fer una escultura de gran format normalment ha de ser per encàrrec, no? I l'encàrrec a mi en principi és una cosa que mai m'agrada treballar per encàrrec. Hi ha artistes que si no tenen un treball encarregat els costa molt de treballar. I a mi em passa el contrari, basta que m'encarregui una cosa i ja no tinc ganes de fer-la. No? Però com al final t'has de sometre a la disciplina perquè no pots fer una peça enorme si no és per a un lloc determinat, no? Tens que, forçosament, perquè té uns costos elevats. D'aquesta manera t'obligues ja a pensar en el que vas a fer, per on és i per què, i tens tota una sèrie de preguntes sense resposta que tens que anar responent i tens que anar analitzant, estudiant i averiguant. Normalment és una part del procés que, a més, entra entre moltes més coses alienes, que els pressupostos, complicacions, convèncer la gent si serà millor, així baixant, convèncer tu mateix primer, no? I és una sèrie de dificultats afegides, però que a voltes poden ser enriquidores, perquè d'altra manera no les faries, no? Perquè no t'has ocorreria tu fer una escultura a París de casa de 30 metres, això seria una barbaritat. No? Per tant, són possibilitats que s'ofereixen en la vida i que quan aquestes circumstàncies es produeixen, tens que aprofitar. I què n'opines de les peces de caire tridimensional, tipus les pintures objecte? També les encares de la mateixa manera, com una peça escultòrica o més com una obra pictòrica, més com una obra sobre llenç a la qual després dotes de tridimensionalitat? Bueno, són experiments que mentre vas fent sempre t'escorreixen coses. Però el problema, moltes voltes la gent diu com tens tanta imaginació, per què t'escorreixen aquestes coses? És que ho porta la feina. Si tu no treballes, si tu no pintes, mai faràs quadres, no? I no en faràs mai més si no n'has fet un altre previ. No? O sigui que tot és una conseqüència. Per tant, el que el porta a descobrir coses és que estàs fent-les, estàs fent no sé què, i dius, mira, si aquesta figura la retallara, quin aspecte tenia? Ja estic convertint una pintura en una escultura, perquè ja ocupa l'espai d'una forma distinta. I a més dius, mira, i damunt per el mateix preu té dues coses, o sigui que és una avantatge també. No? O sigui que són possibilitats que normalment, al millor també perquè pots haver vist alguna cosa en qualsevol lloc, enmig del carrer, que el fas suggerisca o el fas a pensar en no sé què, no? O dins de la fundició has descobert no sé quina trasto, que dius, que xulo que és això, no? O sigui, no seria capaç de fer-ho també. O sigui, hi ha coses que vas trobant-te i que d'alguna manera tu vas refent i al final vas fent, no sé, produint-los un poquet, com si diríem, dins de la teva marqueta. No? O sigui que vas afegint-hi aquesta cosa del teu aire, de la teva forma de pensar i de ser, perquè a més sempre li busques que sigui algo més que el que t'has trobat, algo més que digui el que tu vols. Però encara el procés creatiu
l'encares de la mateixa manera que una peça, que un objecte escultòric? Sí, perquè, de fet, són llenguatges distints i són tècniques, etc., distintes, no? Però tot obedeix del mateix inici, el mateix sentiment. O sigui que si vas a fer una escultura pot ser que el material és un altre, però estàs pensant i partint de la mateixa idea, del teu mateix concepte, i no hi ha gran variació. És la tècnica, sobretot. No? Moltes gràcies, Antoni Miró. Un plaer. Making of. Jo no hi mai. No hi mai, però t'has de posar allà en un frame d'aquells tipus subliminal.